I aquí era un pont, perquè en el seu moment les condicions de quedar-se no estaven reunides. Per tant, la gent passava per aquí per anar a França, per anar a una altra lloc. A partir del moment que Espanya va sortir de la seva dictadura i va fer un salt qualitatiu en tema, diguem-ne, de riquesa i que la gent poden quedar-se. I a les primeres persones que van venir aquí al Senegal, m'imagino que als anys 80 i fins a 84 no hi ha hagut la primera llei d'estrangeria. A partir d'aquest moment es va començar la primera regularització. Però abans d'això la gent passava. I davant d'aquesta història, la gent que van venir després també van trobar-se amb una cosa semblant a l'actual crisi. Estem parlant dels anys 96. Quan un immigrant arribava i anava a buscar feina, li van dir: ¿qué buscas aquí? Los españoles no tienen trabajo y tú buscas feina. I aquesta situació ha canviat, ha fet que, evidentment, el que deies tu, el que es pot d'alguna manera anomenar l'efecte llamada, pot ser que té una part de raó, però hi ha condicions que fan que la gent es queden aquí, perquè no hi ha cap immigrant, almenys el cas dels senegalès, m'imagino que és el que també va dir per a les altres comunitats, que cap immigrant ha vingut a passejar. La gent venen amb projectes, amb una motxilla carregada d'il·lusions, de somnis per complir, amb una visió de que han deixat famílies. És un projecte compartit. A partir d'aquest moment, aquestes persones venen amb un projecte comú, per tant, venen per contribuir. Dit això, parlo ara de la coordinadora d'Associació de Senegalesos de Catalunya, de la qual forma part l'Associació Catalana de Residents Senegalesos de Barcelona, de la qual participo també. Dic aquesta associació perquè se diu Associació Catalana de Residents Senegalesos. Nosaltres mateixos, en aquesta associació, va haver un debat per què es diu Associació Catalana de Residents Senegalesos. És senzill, perquè el primer que van venir van decidir i van pensar que estan a Catalunya. Han elegit de viure i de treballar a Catalunya. Per tant, no els han forçat d'estar aquí. Ha sigut una elecció pròpia de les persones de quedar-se, però tampoc no és una elecció neutra. Busquem i sabem quin paper i quina postura té Catalunya arreu de l'economia espanyola. Això també és important a l'hora de valorar quin és el grau, diguem-ne, el nivell d'arribada de persones immigrants a Catalunya. No és per casualitat que el nouvingut diuen Barça o Barzà. Per tant, totes aquelles persones que van sortir de la seva família per venir a treballar a Europa han decidit des d'un punt de vista de dir: jo soc una persona madura, he de ser útil a la meva família, a mi mateix. Per tant, decideixen de venir i arriesgar-se i tot això, però amb un projecte, ho deia abans, un projecte en comú amb una motxilla carregada de somnis. I la realitat és que, evidentment, quan arribes amb aquesta motxilla carregada de somnis, que trobes en la societat d'acollida, on podem parlar del que és, evidentment, el paper, diguem-ne, de les administracions.